Hola a totes i a tots. Aquest 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, el commemorem d'una manera diferent, d'una manera atípica, ja que estem marcades des de fa un any per la crisi sanitària, per la pandèmia mundial de la Covid-19. I en aquesta pandèmia, les dones hem demostrat el nostre paper essencial. I per això, el lema d'enguany és les dones movent el món, ja que tant a nivell sanitari com als treballs essencials, les dones han tingut un paper fonamental. I un paper fonamental també marcat per la precarietat i marcat pel sostre de vidre, també pel terra enganxifós, i són totes les reivindicacions que continuem lluitant dia a dia i també en el marc del 8 de març. Us deixo amb la lectura del manifest, un manifest llegit de manera coral, de manera intergeneracional, amb dones diverses, amb dones de diferents edats, amb dones que simbolitzen també la interseccionalitat del feminisme, que és el feminisme que nosaltres reivindiquem, un feminisme coral, com deia, i on tothom hi té cabuda, ja que el feminisme és el moviment que reivindica els drets humans i que qualsevol conquesta feminista serà una conquesta de civilització. Endavant! Abans de començar a llegir el manifest, des del Consell d'Infants volem dir unes paraules. Les nenes i les noies reclamem dir la nostra opinió i tenir un espai reconegut. Volem trencar estereotips, busquem la igualtat. Volem tenir llibertat per vestir com vulguem. Volem poder anar soles pel carrer sense por. No volem que s'assignin coses a homes, dones, nens o nenes. Cadascú ha de fer allò que vol i sent. A vegades ens sentim jutjades, per exemple, a l'hora de fer esport, i les dones podem ser igual de bones. Avui, 8 de març de 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant els espais de representació i de presa de decisió. Ara fa un any que es va declarar l'estat d'alarma per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial, amb conseqüències devastadores per al conjunt de la humanitat i, en especial, per a les dones. La Covid-19, més enllà de l'impacte sobre la salut, ha tingut un impacte sistèmic que ha posat de manifest la importància de totes aquelles activitats essencials de cura i per la sostenibilitat de la vida, i l'ha evidenciat que les desigualtats de gènere en un context de crisi situen a les dones en una posició de més vulnerabilitat. Arran de la pandèmia han sorgit nous obstacles que se sumen als de caràcter social i sistèmic, que persistien abans i que frenen la participació i el lideratge de les dones. A tot el món, les dones s'enfronten a l'augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions. Hi ha un retrocés de drets socials, econòmics i polítics, com ja han alertat les Nacions Unides. La segregació de gènere en l'àmbit laboral i el rol tradicional de les cuidadores assignat a les dones les ha situat al capdavant de les activitats que han resultat clau durant la pandèmia i, en conseqüència, estan exposades a la major risc d'infecció. Les dones constitueixen el 70% de les treballadores del sistema sanitari, el 80% del personal dels serveis socials, el 84% de treballadores de residències de gent gran, el 64% del personal dels establiments d'alimentació i el 86% del personal de neteja. Durant aquest any hem vist augmentar la precarietat de les dones al mercat de treball i la feminització de la pobresa. Les dones han patit més reduccions de la jornada laboral, comportant una pèrdua d'ingressos, un major augment de l'atur, de la precarietat en l'economia informal i, com a conseqüència, un major risc de pobresa. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dins de les llars, feines històricament associades a les dones i que continuen recaient en major mesura en elles. Aquesta intensificació de les cuines de cura s'ha afegit al teletreball, comportant més sobrecàrrega de feina i més estrès, amb un impacte en el benestar emocional de les dones. El context de confinament i pandèmia ha augmentat el risc de dones a patir violència masclista, exposant-les a conviure 24 hores amb el seu agressor, tal i com indica l'augment de denúncies
i atencions realitzades per serveis i entitats especialitzades. A més, el confinament ha dificultat considerablement l'accés a la denúncia, així com l'accés a les xarxes familiars, comunitàries, laborals, que podrien oferir contenció i ajuda. Tot i aquest major impacte i presència femenina al capdavant de l'epidèmia, hem vist com en altres veus expertes d'epidemiologia, medicina i altres àmbits de coneixement, així com la presa de decisió a l'hora de dissenyar i complementar mesures per donar resposta a la crisi sanitària. Les dones han estat desmesuradament infrarepresentades. Aquesta infrarepresentació de les dones també es fa palesa en els espais de presa de decisió política. Només 20 països del món tenen una dona com a cap d'estat o de govern. Les dones ocupen només un 24,9% dels escons parlamentaris nacionals de tot el món i el 36,3% dels càrrecs electes a nivell local. Aquest fet es tradueix en una major dificultat per incloure les necessitats específiques de les dones en els processos de desenvolupament, avaluació i seguiment de les polítiques, plans i pressupostos associats a la lluita contra la Covid-19, inclosa la recuperació econòmica i la resiliència sanitària en un futur. En este sentido, cabe destacar la gestión de la crisis que se ha hecho en países liderados por mujeres como Dinamarca, Etiopía, Finlandia, Alemania, Tailandia, Nueva Zelanda, Eslovaquia y Taiwán. Su gestión ha sido reconocida en todo el mundo por su eficacia para afrontar la crisis de la pandemia y ha constituido un ejemplo de cómo las mujeres líderes aportan política y presupuestos más efectivos, inclusivos i justos. És per això que calen lideratges feministes. És per això que cal una participació àmplia de les organitzacions feministes. I és per això que cal aprofundir en el canvi de paradigma patriarcal de la societat. I és per això que és essencial garantir la inclusió de les necessitats de les dones en les prioritats de resposta en les mesures de recuperació i resiliència. Per tot això, avui, 8 de març, des del món local reiterem el nostre compromís ferm amb l'equitat de gènere com a dret humà fonamental i manifestem el nostre compromís a seguir treballant per posar fi a qualsevol forma de discriminació contra les dones, incloure la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques, també les que donen resposta a l'impacte de la Covid-19. Promoure la participació plena i efectiva de les dones en tots els nivells de decisió en la vida política, econòmica, social i cultural. No ens aturem, continuarem treballant per uns municipis més justos, inclusius i equitatius. Fem ciutats i pobles feministes. Les dones movem el món.